eren les del 2015 que se va provocar un canvi. Nosaltres estem complint en el que és la paraula d'emplear-nos molt a fons en resoldre els problemes que la gent ens va encomanar resoldre. Evidentment passa el temps molt a pressa, a pesar de que se fa complicat, com ja ha sigut 3 anys molt complicats. Este últim jo entenc que va passar molt ràpid. Molt rum es podrà dir, i anem en la cara ben alta, que no es can comet cap error que puga ser atribuïble des de la irresponsabilitat, des de la falta d'honestitat o la falta de la honradesa d'estar realment aquí dedicats en cos i ànima a resoldre la major part de problemes. I és cert que també estem com a partit preparant-nos des del relleu generacional, implicant a moltíssima gent, intentant d'examinar-nos, anirem en aquesta honestitat, en aquesta honradesa d'haver treballat, d'haver fet les coses el millor que hem sabut i pogut, a que la gent crega que puguem seguir siguent útils 4 anys